La Generalitat invertirà un milió i mig d'euros a Terrassa per aquest 2016. Els pressupostos del govern català contemplen partides per als instituts de Can Roca i les Aymerigues, el Consorci Sanitari de Terrassa i els ferrocarrils de la Generalitat. A més, es destinaran un altre milió i mig d'euros per al sistema de peatge tancat virtual als enllaços de l'autopista C-16. Parlarem de quines partides pressupostàries de la Generalitat aniran a parar a Terrassa, però també tractarem altres temes, com ara les activitats que es faran per celebrar la Setmana del Medi Ambient. La principal novetat d'aquesta 25a edició serà la Fira Mo-Be-Mus, el diumenge 5 de juny. La Rambla quedarà tallada al trànsit per acollir diverses activitats i la Festa del Medi Ambient, que fins ara es feia a Vallparadís. Aquest any la Setmana del Medi Ambient té com a lema Comunicació més Salut. L'Hospital de Terrassa ha detectat 5 casos d'afectació neurològica per enterovirus, tots en menors de 6 anys. 3 van ser diagnosticats de meningitis víriques i 2 de romboencefalitis. Aquests dos últims van ser derivats a principis de maig a la Vall d'Hebron. Els 5 ja han estat donats d'alta. El Terrassa Futbol Club comptarà la temporada vinent amb una fundació privada. Divendres es farà una assemblea extraordinària per a la seva Constitució, on s'inclouran el filial i el futbol base. La primera plantilla continuarà sota el paraigües de la societat anònima actual. Què tal? Bona nit. La Generalitat invertirà 3 milions d'euros en salut els instituts pendents i els peatges de l'autopista C-16. El Consorci Sanitari, els instituts Can Roca i les Aimerigues i els ferrocarrils al el seu pas per Terrassa s'emporten la meitat d'aquests 3 milions. La resta serà per a la instal·lació del sistema de peatge de la barrera de la C-16 al seu pas per les fonts. El projecte de pressupostos de la Generalitat per a aquest any 2016 destina 157.000 euros als nous edificis dels instituts Can Roca i les Aimerigues. El primer hi destina 77.800 euros i el segon 80.500. Mentre avança el projecte dels nous centres, es destinen dues partides a condicionar les ubicacions actuals. 19.000 euros pel pati de Can Roca i 2.900 per ampliar la infraestructura de mòduls prefabricats a les Aimerides. En infraestructures, l'administració catalana inverteix aquest any 1,6 milions d'euros en la instal·lació del sistema de peatge tancat virtual als enllaços de l'autopista de Manresa. Aquesta partida ja s'ha executat perquè el nou sistema de peatges ha funcionat des del 4 de gener. La línia dels ferrocarrils al seu pas per Terrassa rep 36.200 euros per la reposició del tram de la calçada lateral. En tota la comarca, la Generalitat inverteix en guany 11 milions d'euros per conceptes de manteniment i millora de les línies, sense comptar la inversió del perllongament a Sabadell. També en infraestructures, els pressupostos inclouen 20.600 euros per reparar un mur de la C-16 en el quilòmetre 22 i un vial de connexió a la sortida 22 Martorell-Terrassa-Sud. En matèria de salut, el govern català té previst invertir 800.000 euros al Consorci Sanitari de Terrassa, bàsicament en edificis, maquinària i instal·lacions i equips de procés de dades i telecomunicacions. El centre sanitari també rebrà 52.000 euros a través de la Fundació Joan Costa i Roma. Per la seva part, la Generalitat inverteix aquest any 187.500 euros a la compra de l'edifici del Cap Terrassa Est al districte 6è. A un mes i a un dia just de les eleccions de la convocatòria electoral del 26J, la precampanya electoral escalfa motors a la nostra ciutat. Ho ha fet concretament el PSC, concretament la número 1 per Barcelona. Meritxell Batet ha estat avui a Terrassa, on s'ha reunit amb l'alcalde Jordi Ballart data del PSC per les eleccions generals del proper 26 de juny, Meritxell Batet ha visitat aquest dimecres Terrassa, on s'ha trobat amb l'alcalde Jordi Ballart en un acte de precampanya. Durant el matí, els dos representants polítics s'han passejat per al Mercadal i després de dinar reunits han assistit al centre cívic president Macià, acompanyats també per l'alcaldessa de Rubí, Ana Maria Martínez. Meritxell Batet s'ha referit a les mesures polítiques per contrarrestar la suspensió per part del Tribunal Constitucional de la Llei 24 barra 2015 contra la pobresa energètica. La número 1 en les llistes per Barcelona ha defensat el posicionament del Partit dels Socialistes en polítiques socials. La prova és que allà on hi ha ajuntaments socialistes, la reacció i els desnonaments han, han baixat en picat i per tant s'han evitat molts drames que a d'altres llocs, a altres indrets, amb la mateixa legislació, amb les mateixes lleis, continua havent aquests desnonaments. Per tant, em sembla que el municipalisme socialista torna a ser exemple de bona gestió, exemple de compromís i, i exemple d'eficàcia. Per la seva part, l'alcalde Jordi Ballart ha recordat que Terrassa és una ciutat pionera en la lluita per mobilitzar el parc de pisos buits en mans de bancs i grans tenidors. Aquí a Terrassa doncs, l'exemple el tenim molt clarament amb l'aplicació d'un article, de l'article 41 d'aquesta llei, que en el cas de, dels pisos buits per part de les entitats financeres permet obrir expedients sancionadors. Això està vist que, que és una política que, que funciona. A casa Terrassa hem obert 800 expedients sancionadors, s'han posat aproximadament 100 multes, però el resultat més positiu d'això és que hem recuperat 500 pisos per, per garantir el dret a l'habitatge. Hem de fer front comú i, sobretot, i posar per davant de tot l'interès que, que compartim i és ajudar als nostres veïns i veïnes perquè són drets bàsics que en aquests moments s'estan malmetent. Ara fa tres setmanes, Meritxell Batet va confirmar la seva candidatura sense necessitat de primàries, després de que el seu principal oponent, Carles Martí, renunciés a formar una candidatura alternativa. En aquest sentit, Jordi Ballart ha manifestat que la llista de Batet té el suport incondicional dels socialistes de la comarca, deixant enrere la polèmica generada per la no inclusió de l'exalcalde de Terrassenc, Pere Navarro. Els ciutadans de Terrassa podran triar en una consulta quina persona volen per ocupar el càrrec de síndic o síndica municipal de Greuges. Així ho ha decidit la Junta de Portaveus, que ha donat llum verda a una esmena al projecte del reglament de la sindicatura. Els terrassencs podran escollir en una consulta quina persona volen per ocupar el càrrec de síndic o síndica municipal de Greuges. La Junta de Portaveus d'aquest dilluns ha aprovat, amb els vots a favor de Terrassa en Comú, Esquerra, Convergència i la CUP, una esmena al projecte del reglament de la sindicatura per a que la ciutadania hi pugui dir la seva en l'elecció del nou titular. Això sí, el resultat de la consulta no serà vinculant. Es preveu que aquest reglament s'aprovi el ple de juny. Terrassa en Comú també celebra la claredat i la contundència amb què Jordi Ballart s'ha expressat aquesta setmana a la televisió pública catalana sobre el tema de l'aigua, tot i que al darrer ple l'alcalde ja es va manifestar a favor de municipalitzar-la. Esperem que aquest posicionament sigui un posicionament ferm per part de l'alcalde, que desitgem que sigui capaç de de gestionar i aguantar adequadament les pressions i els grans interessos econòmics d'empreses locals i d'empreses globals que hi ha darrere del món de l'aigua, que pretenen fer d'aquest bé essencial únicament un negoci per a, per, a, per a uns pocs i que si aquest posicionament és ferm i es va concretant i es va incorporar en aquells grups que, que el recolzem, eh, volem manifestar i ho fem de manera directa a l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballar, doncs es trobarà al seu costat. Terrassa en Comú presentarà en aquest ple dues propostes de resolució, una de conjunta amb la CUP per a actuacions urgents per part de l'Ajuntament que garanteixi el dret a l'habitatge i als subministraments elèctrics proposa obrir expedients sancionadors de com a mínim el 10% dels habitatges buits de grans tenidors ja identificats per l'Agència Catalana de l'Habitatge, també sancionar l'incompliment de la Llei de Pobresa Energètica. L'altra la presenten juntament amb Ciutadans i demana a la Generalitat que compleixi amb el compromís d'urbanitzar la Plaça de la Maurina i construir hi un nou equipament municipal contemplats en el Pla de Barris. Si el govern català no compleix, insta el municipal a incorporar aquests projectes als pressupostos del 2017. No deixem l'àmbit polític. La CUP de Terrassa reitera la seva aposta per limitar l'ús del vehicle privat i fomentar l'ús de la bicicleta i el transport públic. És el que ha defensat avui la formació anticapitalista en la valoració que ha fet sobre el pla de mobilitat que s'haurà de tractar en el ple municipal del mes vinent. La CUP valora positivament el pla de mobilitat 2016-2021 que s'ha de debatre al ple de juny. Troben bé que s'aposti per limitar l'ús del vehicle privat i fomentar l'ús de la bicicleta i el transport públic, però creuen que queda coix en la seva posada en pràctica. Els copaires troben a faltar que es quantifiquin econòmicament les mesures que es proposen, que es fixin prioritats i que es posi calendari. Eh, ens agrada com qui s'aposti per l'ús de la bicicleta, per tenir més carrers bici, per tenir eh, un transport públic més consolidat, són coses que ens agraden, però que ens pareix també que eh, li falta ambició, per una banda, i que, i que no té un pressupost econòmic a darrere. O sigui, volem que sigui més ambiciós perquè la mobilitat no ha de ser un pedaç sinó, sinó una cosa integral, ha de transformar la ciutat d'alguna manera, no? ha de ser una eina juntament amb l'urbanisme i, i amb altres àrees transversals. La CUP celebra que el pla de mobilitat contempli la restricció a llarg termini del pas de vehicles pel centre. Això passaria, per exemple, per prohibir l'ús de vehicles dièsel o antics en aquesta zona, analitzar alguns carrers i baixar el límit de velocitat. L'ampliació de carrils bici i de carrils bus són per la CUP altres mesures prioritàries i allà on no es pugui destinar un carril exclusivament per bicicletes i aquestes hagin de conviure amb cotxes i autobusos, proposen multiplicar la senyalització que recordi aquesta convivència. La candidatura d'Unitat Popular aposta per recuperar el servei públic de bicicletes en biCIt, però amb un nou sistema que en garanteixi la viabilitat. L'Escola Superior d'Enginyeries Industrial Audiovisuals i Aeronàutica de Terrassa ha acollit la final del concurs Emotion Festo Automation Sau. Han competit tres equips d'estudiants del grau en enginyeria en electrònica, industrial i automàtica que han desenvolupat una aplicació industrial amb un manipulador elèctric d'aquesta empresa multinacional. Finalment, els guanyadors del concurs Emotion Festo han estat Xavier Pujades i Llorenç Bausà a la imatge. Es tracta d'un sistema automatitzat que s'instal·la en plantes de producció electrònica per al muntatge de peces petites o per automatitzar laboratoris. Els participants han hagut de posar a prova el seu talent i la seva imaginació amb aquest dispositiu i amb altres components tecnològics que els han facilitat la universitat. A més, han hagut de defensar davant d'un jurat tant el projecte com la seva viabilitat econòmica. L'objectiu d'aquesta iniciativa és potenciar l'esperit emprenedor i la integració laboral dels universitaris amb l'aplicació pràctica dels coneixements, Els premis? Una setmana de formació a l'empresa Festo i un viatge a Alemanya per conèixer les instal·lacions de la seu central de l'empresa. La Setmana del Medi Ambient arriba a la 25a edició. Del 30 de maig al 5 de juny, la ciutat acollirà diverses activitats sota el lema Comunicació més Salut. Una de les novetats d'aquest any és la fira Movemus, que inclourà la festa del Medi Ambient i es farà a la Rambla el diumenge 5 de juny. La Setmana del Medi Ambient fa 25 anys i ho celebrarà el proper 5 de juny amb la Fira per la Qualitat de l'Aire Movemus, coincidint amb el Dia Mundial del Medi Ambient. Serà durant tot el dia a la Rambla d'Egara, que quedarà tallada al trànsit des del carrer Gutenberg fins a la Cruïlla Marquímedes. La jornada comptarà amb diverses activitats, inclourà la Festa del Medi Ambient, que fins ara s'havia celebrat a Vallparadís. També hi haurà circuits per provar vehicles elèctrics, 12 hores de bici, oferta gastronòmica i degustacions, xerrades, parades i expositors. La Fira Movemus és la principal novetat de la Setmana del Medi Ambient, que se celebrarà a Terrassa del 30 de maig al 5 de juny amb el lema Menys Contaminació, Més Salut. Avui en dia, a les grans concentracions urbanes, tenim un greu problema de contaminació de l'aire que afecta directament a la salut de les persones. Per tant, hem d'avançar en la presa de consciència i prendre mesures sobre aquesta qüestió d'una forma activa, reduint l'impacte de les emissions nocives que aboquem les ciutats a l'atmosfera provenents bàsicament dels vehicles motoritzats amb tecnologia dièsel. Hi ha programats una vintena d'actes, entre xerrades, cinema, tallers, visites guiades i sortides. A banda de reflexionar sobre la qualitat de l'aire, amb aquestes activitats es vol donar a conèixer l'anella verda, abordar la reducció i el reciclatge dels residus, fomentar les energies renovables i l'aprofitament alimentari. Tots els temes aquests mediambientals no, no els senyim únicament i exclusivament en una setmana, que és quan li donem potser més visibilitat, sinó que la resta de l'any es van fent accions eh, doncs, que van dirigides doncs, a la protecció del mediambient. La 25a setmana del Medi Ambient té un pressupost de 12.000 euros i compta amb la col·laboració d'entitats, escoles i ciutadania. El president de la Generalitat ha lliurat aquest dimarts a la tarda els Premis Nacionals a la Iniciativa Comercial i ha distingit els establiments comercials centenaris. La Generalitat de Catalunya ha distingit un total de 27 establiments centenaris per la seva trajectòria de més de 100 anys de servei al comerç. També per segona vegada s'ha reconegut la història de 15 establiments comercials amb més de 150 anys d'activitat. En concret i pel que fa a la nostra comarca, un total de 4 establiments han estat distingits en premis als establiments centenaris. Dos d'ells són de Terrassa. Es tracta de Calçats Bruguera, ara podem veure la seva representant, Calçats Bruguera del carrer Cremat, i també del Forn de Pa Vergés del carrer Sant Pere. Ara veurem com el seu representant recull el premi. També han estat aguardonats Cal Vivet de Sant Manat i el forn Anglada Cal Forner d'Ullestrell. Els premis són un reconeixement als establiments comercials amb més de 100 anys d'antiguitat i activitat ininterrompuda al servei del comerç. L'Hospital de Terrassa ha detectat 5 casos d'afectació neurològica per enterovirus, tots en menors de 6 anys. Tres van ser diagnosticats de meningitis víriques i dos de roboencefalitis. Aquests dos últims van ser derivats a principis de maig a l'Hospital de la Vall d'Hebron, a Barcelona. Els cinc ja han estat donats però d'alta. Després d'un cap de setmana amb molta feina, sobretot per l'alarma generada per l'anterovirus, les urgències pediàtriques del consorci han tornat a la normalitat. L'Hospital de Terrassa ha detectat 5 casos d'infants menors de 6 anys amb afectació neurològica per anterovirus des del gener fins ara. Dos de romboencefalitis, cuya evolución ha sido buena, y luego tres de meningitis víricas, de les que habitualmente estamos acostumbrados a ver y que han evolucionado perfectamente siendo dados de alta en tres o cuatro días. Els dos casos de romboencefalitis es van derivar a la vall d'Abron i ja han estat donats d'alta també. A tot Catalunya hi ha actualment 19 nens ingressats. Quatre d'ells continuen a la UCI, dos amb pronòstic favorable i dos amb pronòstic reservat. En total s'han detectat 60 casos i des del passat divendres no s'ha confirmat cap nou cas. Els experts parlen d'un virus conegut i antic que es transmet per via fecal, oral i respiratòria i majoritàriament produeix quadres lleus de febre, mocs o diarrees. Acostuma a ser benigna i banal i arriba a les consultes a la primavera i a l'estiu però ara no se sap ben bé per què ha canviat i provoca afectacions neurològiques severes. Els símptomes de són clars i si apareixen cal portar el menor al pediatre. Febre alta, mal de cap intens, convulsions o tremolós, dificultat per veure, parlar o caminar, pèrdua de força a les extremitats i somnolència molt marcada. Si el niño presenta solamente símptomes banales, deben de acudir a su cap, su pediatra lo valorarà, y decidirá el tratamiento que debe tener este niño. Si el niño presenta síntomas neurológicos, deben de acudir al hospital más cercano o al hospital que le corresponda. Els metges afirmen que per intentar prevenir i frenar el brot cal extremar les mesures d'higiene, rentar-se les mans, especialment després de manipular bolquers, desinfectar objectes i canviadors de nadons i tapar-se la boca amb un mocador en cas d'esternut o tos. Coincidint amb el dia de l'esclerosi múltiple, l'associació Avant Amics de la Neurologia ha muntat un punt d'informació davant l'edifici de Mútua de Terrassa. L'esclerosi múltiple és una malaltia crònica del sistema nerviós central que afecta gairebé 47.000 persones arreu d'Espanya, però està present a tot el món, amb 2,5 milions d'afectats. De fet, és una de les malalties neurològiques més comunes entre la població de 20 a 30 anys. Pot produir símptomes com fatiga, falta d'equilibri, dolor, alteracions visuals i cognitives, dificultats de la parla o tremolor. El seu desenvolupament no es pot pronosticar i pot variar molt d'una persona a una altra. De moment no es coneix la seva causa i no té cura. Avió, lleve... Des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquest altra. Ah, exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un mas barato patrocina els esports. El Terrassa Futbol Club comptarà la temporada vinent amb una fundació privada. Divendres a la tarda es farà una assemblea extraordinària per a la seva Constitució, on s'inclouran el filial i el futbol base. La primera plantilla continuarà sota el paraigües de la societat anònima actual. El Terrassa Futbol Club comptarà amb una fundació privada a partir de la pròxima temporada. Sota el nom de Fundació Terrassa Futbol Club 1906, l'objectiu és que sota aquesta fórmula jurídica hi hagi el filial i tots els equips del futbol base. La primera plantilla quedarà fora d'aquesta estructura organitzativa que continuarà sota el paraigües de la societat anònima actual. El Club Agarenc ha convocat una assemblea extraordinària per aquest divendres al vespre per la constitució d'aquesta fundació com a soci fundador aportant la categoria actual del club. Hi ha convocats tots els membres del Consell d'Administració que seran ells mateixos els patrons d'aquesta fundació. L'Ajuntament que va cedir l'ús de l'estadi olímpic a l'actual societat anònima està al corrent d'aquests nous canvis per la qual cosa haurà de modificar les bases de l'acord. La creació de la fundació mantindrà la col·laboració que el club té amb l'escola Futbol Bonaire, equip que acaba de pujar a tercera catalana i que es convertirà en filial d'aquesta fundació Terrassa 1906. En la vessant purament esportiva, el club continua treballant en la confecció de la plantilla per la pròxima temporada, que arrencarà el 18 de juliol amb l'inici dels entrenaments. Aquesta setmana està entrevistant-se amb els jugadors a qui se'ls oferirà la renovació i també els qui causaran baixa. Una vegada s'ha confirmat que Toni Rodríguez continuarà dirigint el primer equip. Qui no s'asseurà a la banqueta del filial és Dani Orendes, segons ha comunicat el club. El tècnic terrascent, que no ha pogut salvar l'equip del descens, continuarà entrenant l'Escola Futbol Bonaire. El Club Natació Terrassa s'ha emportat 12 guardons a la quinzena diada de la natació catalana. Entre els premis més destacats, Anna Copado ha rebut la medalla al mèrit esportiu per la seva trajectòria esportiva i l'expresident Jaume Álvarez la placa al mèrit per la seva carrera com a directiu. El Club Natació Terrassa ha rebut aquest dimarts 12 guardons a la quinzena edició de la Diada de la Natació Catalana que s'ha celebrat al Born Centre Cultural de Barcelona sota l'organització de la Federació Catalana de Natació. La waterpolista del primer equip, Ana Copado, ha estat guardonada amb la medalla al mèrit esportiu per la seva trajectòria esportiva. També ha estat distingit l'expresident de l'entitat, Jaume Álvarez, que ha rebut la placa al mèrit per la seva trajectòria com a directiu. Els waterpolistes del Club Natació Terrassa que van aconseguir la medalla de plata als Jocs Europeus de Bakú també han tingut la seva menció especial. Paula Leitón ha rebut un segon reconeixement com a subcampiona al Campionat del Món Junior. Finalment, el Club Agarenc ha estat premiat com a tercer en el rànquing de millors clubs catalans de l'any 2015, distinció que ha recollit el seu president, Jordi Martín. Aquesta classificació està elaborada a partir d'un barem que es fa de les puntuacions als campionats de Catalunya de totes les disciplines i categories. En el transcurs de la gala, la Federació Catalana de Natació ha lliurat més duna seixantena de guardons. No deixem el Club Natació Terrassa perquè el nedador d'aigües obertes, Mario Guillén, va aconseguir una meritòria setena posició a l'Oceanman de Palamós, que va celebrar-se diumenge sobre una distància de 9 km. i mig. Guillén va aturar el crono amb un temps de 2 hores 25 minuts i 26 segons, registre que li va proporcionar el segon lloc en la categoria màster més 30. El triomf va correspondre a l'italià Federico Tamborrino, amb una marca de 2 hores 8 minuts i 19 segons. De fet, el podi va ser completament italià, amb Mirko Comodini i Andrea Ferrari ocupant el segon i tercer lloc respectivament. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha participat en el lliurament dels premis del 32è concurs literari Ramon Cardona organitzat per les escoles de formació de persones adultes a Terrassa. En el certamen literari han participat els 5 centres de formació de persones adultes de la ciutat, en guanyen han participat un total de 184 alumnes. Els guanyadors han estat els següents: en categoria A català, el primer premi ha estat per Loli Marcos de l'escola Ramon Llull. En categoria A castellà se l'han dut Mario Oteros, també de l'escola Ramon Llull. En categoria B català la guanyadora ha estat Nieves Sánchez del Salvadors Priu. En B castellà el primer premi ha estat per Encarnación Jiménez de l'escola Ramon Llull. L'acte s'ha fet aquest dimarts a la tarda al Centre Esbic Montserrat Roig. Enhorabona doncs, a tots els guardonats. Amb aquesta informació tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tots aquests minuts. Recordin, poden seguir ben informats de l'actualitat aquí a Canal Terrassa, també a la Ràdio Municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. digital.cat. Bona nit.